L'advocacia de la comunitat ha presentat avui de matí un escrit al jutjat pel cas Palma Arena. En aquesta ocasió sí que acusa Jaume Matas. Demana 2 anys de presó per a l'expresident per un presumpte delicte de frau a l'administració en la peça que investiga la contractació de l'arquitecte Ralph Schulman per al disseny del velòdrom. A més, on s'ha avançat avui el diari Última Hora, reclamen l'ingrés a les arques autonòmiques de 130.000 euros més als interessos. L'advocacia de la comunitat demana també una pena de 10 anys d'inhabilitació per al treball públic i 4 anys més d'inhabilitació especial per prevaricació per a Jaume Matas.